Bé, passem ara, doncs, amb el professor Jordi Catalán, que ens parlarà d'una economia, en canvi, del clímax industrial a la tercera revolució tecnològica. Jordi Catalán, catedràtic d'Història de les Institucions Econòmiques de la Universitat de Barcelona, és especialista en història industrial comparada en desenvolupament econòmic comparat en empreses i empresaris en el sud d'Europa i en guerra, franquisme i economia. Entre altres obres, és coautor d'Empreses i districtes industrials en el mercat mundial, una aproximació des de la història econòmica de districtos i clústers en l'Europa del Sur, 1800-2010. Quan vulguis. Moltes gràcies. Se sent, bon dia i bona hora. En primer lloc, voldria agrair als assistents que ens acompanyeu avui en aquest matí, en segon lloc a l'Institut d'Estudis Catalans, al Centre d'Història Contemporània i sobretot en Jaume Saubraqués, que ha tingut la pensada de fer aquest balanç del que ha estat la recuperació de les institucions i la democràcia després d'un règim que gairebé també va durar 40 anys. I ara ja tenim una mica de perspectiva, la perspectiva que ens agrada als historiadors, d'uns quants decenis que ens permeten anar més enllà una mica de la ideologia per fer un balanç una mica científic. Ahir ho reivindicava també en Quim Nadal, jo crec, de manera molt encertada. La meva especialitat és la història econòmica i, per tant, el que veurem és una mica d'història econòmica dels temps recents. Hem de pensar, doncs, que aquests 40 anys des que va morir el dictador, des del punt de vista econòmic, hi ha hagut dos cicles i mig de l'economia catalana. Què vol dir? Doncs un cicle és un període sencer de crisi i expansió, i en aquests 40 anys hem tingut, doncs, dos cicles i mig, és a dir, tres crisis i dos períodes d'expansió. Això ho podem veure amb diferents indicadors. Evidentment, hi ha alguns elements de discrepància. Per exemple, doncs, per no avorrir-vos, n'he seleccionat alguns, però, per exemple, la matriculació de turismes. La matriculació de turismes, que és un indicador de consum i inversió alhora. Quan la gent, doncs, es canvia el cotxe, doncs, té esperança en el futur, li van bé les coses, quan no se'l canvia, doncs, les coses no li van gaire bé. Si agafem aquest indicador, per exemple, es veuen molt bé aquests tres cicles. La transició va ser un període de crisi que va durar fins al 85, 10 anys de crisi. Després va venir un període de recuperació, de ràpida empenta amb l'entrada a la Comunitat Econòmica Europea, doncs, que es va esgotar cap a 1990. Veiem que, doncs, es dupliquen les matrícules, sempre en termes per càpita, en termes per habitant. Això, bueno, aquí són 10.000 habitants, però sempre en relació a la població. Això és molt important, jo crec, relacionar-ho amb la població, perquè és una mesura de la qualitat de vida. Molts dels anàlisis que veiem a la premsa quotidianament, es parla del PIB o es parla de la matriculació o es parla del producte industrial sense fer esment de la població, i no és el mateix. Si, amb una economia de 6 milions d'habitants que amb una economia de 7 milions i mig d'habitants, o més que som ara. Per tant, és molt important referir-ho a la població. Aquest cicle, doncs, s'esgota cap a 1990, després va haver, doncs, la crisi del sistema monetari europeu a la primera meitat dels anys 90, també que aquí va coincidir, doncs, amb les Olimpiades, i aquesta crisi va tocar fons cap a mitjans dels anys 90. Després va haver el segon gran període d'expansió neta, és a dir, per sobre de la població, que va ser el final del segle XX, l'últim lustre del segle XX, la segona meitat dels anys 90. I des de llavors,
des de llavors doncs ja s'estanca la demanda d'automòbils i s'enfonsa, com es pot veure, el 2009, bueno, a partir de la crisi el 2007, amb una gran davallada del 2009, i comença a rebotar, l'any 2014, l'any passat. Per tant, d'aquests 40 anys, amb aquest indicador, n'hi ha 10 d'expansió neta i els altres han estat de crisi. És a dir, una quarta part dels anys d'expansió i els altres de crisi, cosa que doncs a vegades no en som prou conscients. Bueno, podríem veure quelcom similar amb altres indicadors, el producte industrial o, per exemple, doncs la taxa d'atur, que veiem que ens diu exactament el mateix. Són fonts molt independents. El que una, si es compra un automòbil, si es produeix a la indústria o doncs, si un està aturat. A finals del règim hi havia una situació de plena ocupació, pràcticament, amb un atur per sota del 5% a Catalunya, es dispara durant la transició, arriba a superar doncs, el 20% a principis dels anys 80, el màxim és el 85, amb l'entrada a la comunitat aquest cicle canvia de signe, de fet estem veient el contrari, veiem el mateix però des d'un altre punt de vista, amb un indicador doncs, invers, i doncs, aquesta expansió que redueix l'atur s'acaba cap a 1990, 91, 92. Hi ha una altra pujada de l'atur que torna a superar el 20% dels actius, el 20% de la població activa. I després, al final del segle XX, és aquesta segona onada d'expansió que comença a esgotar-se cap a l'any 2000 i que, evidentment, doncs, canvia clarament de signe amb la crisi recent que ha portat el nivell d'atur al màxim històric, el màxim que no s'havia assolit, un 23% que no s'havia assolit ni tan sols en els anys principis dels 80 o en els anys 90. També veiem aquest indicador doncs, que comença doncs, a rebotar una mica el 2014. Aquests són els cicles. Primera conclusió, doncs, aquests 40 anys han estat de forta inestabilitat econòmica. I evidentment pels que han estat aturats de penúria econòmica, evidentment l'augment de l'atur tendeix a fer augmentar la desigualtat. Passem ara a veure la situació, després de tenir una idea del cicle, a on ens trobàvem al principi. Catalunya doncs, era el 1975 una de les economies més industrialitzades de l'Europa Occidental. Si agafem l'indicador del percentatge d'actius en la indústria era superior al 50 o estava entre el 50% i potser una mica més. Aquí tenim les dades de principis dels anys 70 i doncs era comparable doncs, a algunes regions alemanyes com el Baden-Württemberg, algunes regions del sud d'Anglaterra al nivell d'industrialització i algunes del nord d'Itàlia, el Piemont i la Lombardia. Per tant, era un país molt industrial, era l'herència de les dues revolucions industrials, la primera revolució industrial i la segona revolució industrial en les que Catalunya doncs, va excel·lir, per dir-ho d'alguna manera, en el context europeu. No només era industrialitzat, sinó que la seva indústria era molt diversificada. En l'últim tram del franquisme havia perdut pes l'activitat tèxtil i doncs, havia augmentat les activitats del que coneixem com la segona revolució industrial. Bàsicament l'automòbil, la construcció maquinària, la indústria química i farmacèutica, que feia doncs, que l'economia catalana des del punt de vista industrial fos molt diversificada. En teoria podia veure el futur amb esperança, com van ser
principi dels anys 70. També tenia un sistema financer relativament diversificat. No hi havia grans bancs, però hi havia alguns bancs de tipus mitjà, com Banca Catalana, com l'Atlàntic, com el Banc de Sabadell, com la Banca Macerdà. I a més tenia un teixit financer orientat per criteris més socials, que no tenien accionistes, que eren les caixes d'estalvi, que estaven lligades al territori. Hi havia la Caixa Pensions, la més gran, encara avui la que sobreviu, però després hi havia les caixes de les diputacions i algunes caixes locals importants, com les de Sabadell o Terrassa o Manlleu o Girona. Per tant, també tenia un sistema financer relativament diversificat. De totes maneres, hi havia algunes mancances en el desenvolupament del franquisme. Hi havia alguns dèficits, bastants. Aquí en senyalaré tres dels que em semblen més preocupants. Un era el dèficit d'infraestructures. Així que veiem la motorització. Hi havia molts més vehicles a la província de Barcelona per 10 quilòmetres de carretera que a Espanya. Per tant, això és una mesura del dèficit viari. El que era la província de Barcelona, on estava sobretot la indústria, tenia una situació de dèficit molt important de viari. Posem aquest exemple. Durant el franquisme es va intentar començar a corregir això amb la creació de les autovies i les autopistes, però els quilòmetres que hi havia eren uns 200 quilòmetres i sobretot es va ja, durant el franquisme, es va planificar que a Catalunya sobretot el que dominaria seria el peatge, mentre que a Madrid, que també tenia els mateixos quilòmetres més o menys, eren sobretot ja llavors autopistes públiques i autovies. Aquest model jo no hi entraré més, perquè hi ha altres especialistes, com el doctor Ramon Tremosa, que parlarà demà, que és especialista en això. Però aquí el meu paper és dir només que això ja venia del franquisme i sembla que la democràcia i les nostres institucions no han sigut capaces o no han pogut o no han volgut canviar aquest model que ja venia del franquisme. Un altre dèficit molt preocupant era el de recerca i desenvolupament. Nosaltres teníem un teixit industrial molt diversificat, que, com hem vist abans, un sistema financer també diversificat, però les nostres empreses feia poca investigació i desenvolupament. Havien sobretot imitat els productes que es feien en altres països, en el marc proteccionista del franquisme, però feien poca recerca. I la nostra administració, el nostre sistema d'investigació era inexistent a Catalunya perquè el públic, perquè no teníem institucions, i el que hi havia sobretot es donava en el marc de les universitats i sobretot en instituts com el Consejo Superior de Investigaciones Científicas, que era controlat des de Madrid i centralitzat. Aquí no tenim les dades de Catalunya, però sí tenim un indicador a nivell espanyol, segurament el de Catalunya estava al mateix nivell o fins i tot per sota, perquè sobretot la recerca es feia a Madrid, llevat de la que feia les universitats. Aquest està tallat, però són els científics i enginyers per cada 10.000 habitants dedicats a recerca i desenvolupament a Europa Occidental. I Espanya estava a la cua amb 4 per 10.000, a la cua amb Portugal i Grècia. Suècia en tenia 10 vegades més. Però ja
vull dir, comparant-nos amb els suecs, doncs encara ens agradi, era una utopia, però inclús comparant-se amb Itàlia o Irlanda, que eren països amb rendes similars, aquests estaven darrere perquè eren països pobres, però tenien 12 i 11. Per tant, 3-4 vegades els nivells de recerca que es feia a l'Espanya franquista o el que havien estat també dictadures com la dels coronels grecs o la de Salazar primer i Caetano després. Per tant, aquí, en un món que es fa més global, hi havia un gran dèficit, un camí per córrer. I un altre problema que crec que hi havia important, des del punt de vista econòmic, evidentment hi havia més, el repte de la internacionalització. El nostre sistema industrial era diversificat, però havia crescut col·locant els seus productes sobretot en el mercat espanyol. Hi havia el repte doncs, de passar del mercat espanyol al mercat europeu i al mercat mundial. I aquests doncs, eren els tres reptes que tenia Catalunya en aquest període. Bueno, volia dir alguna cosa més del franquisme, però no, per no passar-me, m'ho salto. Ara anem a veure una mica com a llarg termini ha anat canviant l'estructura de l'ocupació catalana en aquests 40 anys doncs, que ens separen de la mort del dictador. Amb la divisió clàssica amb quatre sectors, primari, serveis, indústria i construcció. Com dèiem, encara als anys 70 la indústria era el principal sector en termes d'ocupació. Aquí tenim dades del 77, per començar era el 43%, i havia baixat una mica en relació a principis del decenni, però encara, doncs encara era més important que els serveis. La tendència a llarg termini ha sigut la pèrdua de pes de la indústria en termes d'ocupació. Veiem que ara és menys del 20% de l'ocupació. I la contrapartida ha sigut l'augment del sector serveis, que ha passat de ser doncs, el 39 a ser el 70%. Bé, aquestes dades exageren una mica el fenomen, perquè un dels elements d'aquest període, sobretot dels últims 20 anys, ha sigut l'externalització. Part de la producció que es feia en el si de l'empresa industrial es subcontracta a empreses de servei i llavors surt comptat en els serveis. Per tant, aquestes estadístiques deformen una mica aquest element, però la tendència és aquesta. Per tant, Catalunya s'ha tornat una economia de serveis. El sector primari ja era molt petit, el 77, i ha anat perdent força. De fet, doncs s'ha industrialitzat l'agricultura. Pensem que el principal sector o la principal activitat és la transformació porcina. Vull dir, som Catalunya país de porcs. I doncs, això doncs, ha seguit sent rellevant, però els que es dediquen a això són el 2% de la població activa. I després tenim un sector doncs, que veiem que ha experimentat grans fluctuacions en termes d'ocupació. Això ja ens dona un indicador doncs, que ha sigut un sector bastant especulatiu. Ahir també ens parlava doncs, Quim Nadal de la situació en què es van trobar els ajuntaments a finals del franquisme, amb aquells edificis construïts sense carrers, per falta de planificació sobre la llei, però no real. Aquell creixement salvatge de finals del franquisme, en la que es van fer grans fortunes, que va fer que la construcció cap al 77 representés l'11% de l'ocupació. Aquella especulació salvatge es va frenar gràcies a les associacions de veïns, a la mobilització popular des de finals del franquisme, de la que parlàvem abans. Va semblar que no ho tornaríem a veure, una cosa així, i doncs, durant uns anys, en efecte, el pes de la construcció va reduir-se,
Però a partir del 1990 veiem que doncs, això torna a enlairar-se, torna a enlairar-se una mica aquells controls que s'havien aconseguit en la transició, es van començar a relaxar amb els Jocs Olímpics de Barcelona, si us recordem, aquells plans d'hotels que es van començar a fer, i després primer es va començar a relaxar i al final es va tornar al que s'havia conegut durant el franquisme. Jo l'exemple doncs, és Diagonal Mar, que és una mica el Pla a la Ribera, que no s'havia fet, no s'havia fet durant el franquisme i es va acabar fent en el segle XXI. I una altra vegada vam tenir una bombolla immobiliària que va arribar al seu límit el 2008 amb un 11%, precisament, el mateix percentatge de gent que hi havia a la construcció a finals del franquisme. I quan va patar, doncs això doncs va caure i ara doncs està redimensionada a un 6% de l'ocupació. Bé, aquestes són les tendències de llarg termini d'aquests 40 anys, però com hem vist que el sector que ha esdevingut majoritari en termes d'ocupació en estat dels serveis, hem de veure una mica més amb atenció què és el sector serveis. I de fet aquí doncs, tenim el pes dels principals serveis dintre de l'activitat des de 1977 a l'actualitat. Veiem doncs, que hi ha molts diferents serveis. Veurem especialment quin paper han jugat en cada crisi els diferents serveis. La primera crisi d'aquestes que hem vist, la del 75 al 85, veiem doncs, que va créixer molt, i és el que veiem en blau, els que estan en blau són els percentatges que creixen, i va actuar una mica com a coixí, com a amortidor de la crisi industrial, l'ocupació pública en l'administració. De fet, recuperem les nostres institucions i, per tant, es genera ocupació a l'administració amb l'esperança d'un nou país que no farà les errades que havia fet el franquisme, l'educació, la sanitat. Veiem que aquests tres sectors tenien percentatges del 2% dels ocupats i entre el 77 i el 85 s'aproximen al 5% cada un. És a dir, hi ha un gran esforç en aquesta fase, en aquesta primera fase de la recuperació de les institucions i la democràcia, doncs perquè hi ha ocupació pública a l'administració, a l'ensenyament i a la sanitat. Però això a partir de 1990 es frena. Es frena perquè ja comença a haver el problema de la falta de finançament. De fet, n'hi ha hagut sempre. Un dels quadres que més saltat doncs, és la transferència de renda des de Catalunya cap a Espanya, que doncs, ja es donava durant el franquisme, més del 5% del PIB, i que ha continuat. En la primera fase doncs, de la recuperació de les institucions, això no es nota perquè hi ha nou pressupost, però ja a partir de 1990 es posa el fre a aquesta expansió de la sanitat i l'educació i l'administració. Uns altres elements doncs, que van jugar a superar la crisi de la transició va ser la depreciació de la pesseta. El dèficit públic que va tendir a augmentar i la depreciació de la pesseta. El depreciar la pesseta implica frenar les importacions i estimular les exportacions perquè canvies els preus relatius. Llavors, desplaces demanda domèstica cap als teus productes. I guanyes demanda exterior dels teus productes. Per tant, doncs, aquesta línia que veiem discontínua amb boles negres en el quadre de sota és la depreciació de la pesseta, que va jugar com un mecanisme d'ajust important, juntament amb el dèficit. Això va tornar a passar durant la crisi
del 92, si recordem. El ministre Solchaga va dir que no devaluaria mai. I mesos després es va devaluar la pesseta 5 vegades. S'havia signat a Maastricht que no es depreciaria ni es devaluaria. Ho havien signat a principis del 92. A finals del 92 està tothom devaluant. Alguns països van aprendre aquesta lliçó, que estaven al sistema monetari europeu, van haver de pujar els tipus d'interès per defensar les seves divises, com la corona sueca, van provocar una recessió tan gran, comparable a l'espanyola, però van entendre els suecs el que havien fet. Van deixar el sistema monetari europeu i no hi van tornar. Els llatins no van entendre ben bé el que havien fet i es van lligar encara més de peus i mans a finals dels 90 amb l'adopció de l'euro. La crisi dels anys 90 es va sortir amb nivells del dèficit que van arribar al 6% del PIB i amb grans nivells de depreciació a la pesseta. En aquell moment el sector públic deixa d'estar de moda i també ha caigut, hem de pensar que han caigut els països comunistes, i el que està de moda són les privatitzacions. I es comencen a privatitzar empreses que havien pagat els contribuents, com Telefònica, com Endesa, que aquí havia sigut Fecsa, com Repsol, i amb això es fa una mica de caixa. També en aquest període es comença a difondre la tercera revolució tecnològica d'una manera que arriba a la massa de la població. En els anys 80 s'havien difós els ordinadors personals i en els anys 90, en aquesta sortida de la crisi dels anys 90, sobretot es difon internet i la telefonia mòbil, que tenen un impacte molt gran a nivell dels costums quotidians de les persones. A nivell del consum canvia molt la realitat. Pensem que en el cas de Catalunya tenim més de la meitat de les famílies connectades a la xarxa d'internet. Vol dir que l'impacte social és profund, transforma els hàbits de consum. Però a nivell de la producció no està clar que tinguem empreses capdavanteres en aquesta tercera revolució tecnològica. No tenim un Samsung que han tingut a Corea o un Nokia que han tingut a Finlàndia, per parlar de països mitjans petits. De fet, si intentem mesurar això, el que és informació i comunicació en el cens, sí que sempre està blau això, que vol dir que va pujant durant tots aquests 40 anys, però de l'1 al 3% sí que ha anat augmentant la gent ocupada, però clar, és un percentatge, un 3% encara avui relativament petit. Com sempre, haig d'advertir que hi ha serveis que estan en un calaix de sastre, els serveis diversos, on hi ha des d'immobiliàries fins a empreses de treball temporal, fins a prostitució, que sabem que això en els últims anys ha anat molt amunt. Inclús s'ha revisat el càlcul del PIB per fer pujar el PIB espanyol. I si ho veiem en els últims anys, realment això ha anat molt amunt. Però sí, el que està ben comptat, el seu pes és relativament, en termes d'ocupació, modest. I en canvi ha destruït ocupació en altres sectors. Un exemple que podem posar és la indústria editorial. La indústria editorial, que havia arribat en termes de llibres publicats a Barcelona al seu màxim en els anys 80, abans de la crisi d'Amèrica Llatina, ha seguit aquests cicles que vèiem, però des de finals del segle XX i sobretot en aquesta crisi està experimentant una crisi molt profunda. Podríem agafar altres exemples, però clarament aquestes noves tecnologies de la comunicació
el que s'ha guanyat per un cantó s'ha destruït per altres cantons. I després, en aquesta crisi, el que veiem en l'actual, doncs el que havia estat un mecanisme tradicional de sortir de crisi, que era la depreciació, en la primera fase de la crisi, veiem les boles negres, en lloc de depreciar-se, es van augmentar. De fet, la política restrictiva del Banc Central Europeu, sobretot en el període de Jean-Claude Trichet, va contribuir a endurir la crisi, a endurir la crisi sobretot pels països perifèrics. Quan ha arribat un italià més pragmàtic, que és el senyor Mario Draghi, encara que hagi sigut de Goldman Sachs, i ha dit que farà tot el que calgui per salvar l'euro, que vol dir injectar tota la liquiditat que sigui necessària, doncs ha començat a depreciar-se l'euro i s'ha anat a una pauta de sortida de la crisi comparable a les que s'havien vist abans, però ja després de molts anys de caiguda dels nivells de renda en els països perifèrics. Entre tant, a més, doncs, per l'accés de les pròpies institucions, pensem les caixes d'estalvi, aquell sistema diversificat que havíem heredat des del segle XIX, en l'època de la bombolla immobiliària, van especular més que els propis bancs, que vol dir donar crèdit amb menys garanties. Sabem que allà, doncs, alguns polítics, alguns locals, uns altres que havien estat amb responsabilitats de vicepresidents de governs de diferents colors, van estar al capdavant de les caixes. I aquesta irresponsabilitat concedint crèdit més al model de solució que es va adoptar durant la crisi des del Banc d'Espanya ha fet desaparèixer el teixit financer català. Ara comptem amb una gran caixa, que és la Caixa de Pensions, però les altres pràcticament han desaparegut. I a més ens ha costat, a nivell de l'Estat espanyol, 100.000 milions d'euros del contribuent, que doncs, ens ha de fer pensar una mica... Ens ha de fer pensar una mica sobre els que han tingut responsabilitats en aquests anys, com les han gestionat. I ara ja, doncs, per acabar, veurem la situació actual. Si aquells reptes que veiem de finals del franquisme, fins a quina mesura s'han corregit. Ja he dit que no parlaria de les infraestructures, perquè en parlarà en Ramon Tremosa, i bueno, el dèficit, només cal anar a l'aeroport i veure que el metro no ha arribat, només cal pensar en l'AVE, el que ha tardat en arribar, per exemple. Parlaré dels altres. A nivell d'indústria, la desindustrialització ha sigut una tendència europea, però hi ha hagut més desindustrialització a Catalunya que a la major part d'Europa, com es pot veure aquí amb aquests percentatges, que són d'abans de la crisi, del 2005. A nivell de la caiguda dels nivells de consum, si ho agafem en termes per càpita, les vendes per càpita, el consum, el detall, en aquesta crisi Catalunya no s'alinea, com veiem, amb les regions alemanyes, ni tan sols angleses, ni algunes del nord d'Itàlia amb això, sinó que són un vermell de caiguda profunda dels nivells de consum, sempre en termes per càpita. Com moltes de les notícies no les donen en relació a la població, però s'ha de, si som 1,5 milió més de persones, s'ha de fer tot en relació que som 1 milió. Aquí ens alineem amb l'Europa del Sud, amb Dublín i amb algunes regions perifèriques. A nivells d'atur, tenim uns nivells d'atur juvenil superiors al 30%, que han portat a que per primera vegada Catalunya, que havia sempre rebut en termes nets immigrants joves de la resta del món, vegi com els seus joves marxen
a buscar feina a altres països. Veiem que això no ens situa en l'Europa del centre, sinó en l'Europa perifèrica. El que ha anat millor és la internacionalització. La internacionalització, que era un dels reptes importants, les empreses catalanes doncs, han fet un esforç per col·locar-se a l'exterior. I els nivells d'exportació de Catalunya doncs, es comparen ara amb els del nord d'Itàlia, amb Rhône-Alpes, amb algunes regions franceses, i s'allunyen molt dels nivells d'exportació d'Espanya. Vol dir que hi ha hagut un gran esforç de presència a l'exterior, reeixit, amb això s'ha reeixit. Ara, en quins sectors? Els sectors de la tercera revolució tecnològica, veiem el rànquing. Quines són les 12 empreses que han exportat més el 2014? Bé, algunes són filials de companyies europees, com Bayer, com Seat, Nissan és filial japonesa, algunes altres són locals, doncs com Grifols, un èxit considerable en el món global, Foment de Construccions i Contrates, Roca, Puig, aquestes, inclús Mango, encara que sigui un sefardí, però el senyor Dic és arrelat a Catalunya, Ficosa, una altra empresa catalana. Ara, n'hi ha alguna de la tercera revolució industrial aquí? Totes aquestes empreses es creen abans de la mort de Franco. O tenen els seus orígens abans de la mort de Franco. L'única doncs, que es crea després és Applus Services, que està vinculada a la revisió dels automòbils i que ha sigut protagonista d'algunes... alguns episodis curiosos. Què vol dir? Doncs que aquestes empreses bàsicament han fet l'esforç de la internacionalització ara, però els seus orígens són sobretot la segona revolució tecnològica. I en la tercera revolució tecnològica no hem sigut capaços de tenir protagonisme. Per què? Doncs perquè els nivells de recerca segueixen sent molt baixos. Pensem doncs, que en la tercera revolució tecnològica el primer ordinador, que és el projecte ENIAC de la Universitat de Pennsylvania, es finança amb el pressupost de l'exèrcit dels Estats Units a la Segona Guerra Mundial. I doncs, Internet és el projecte ARPANET de connexió d'ordinadors que es comença el 62, també finançat pel Ministeri de Defensa dels Estats Units, i no és fins als 72 que s'envia el primer missatge. Estan 10 anys els Estats Units invertint en recerca per tenir resultats. Aquí doncs, el que s'inverteix en recerca és molt poc i a més cada vegada més precari. Ara aquí hem parlat d'ocupació, però si veiéssim els sous de la gent ocupada en aquests sectors, són molt pitjors que els dels anys 90. Avisen que em queden 5 minuts, per tant, dos quadres més i acabem. Un, el que us deia, els nivells de recerca que tenim ara en relació a la població activa, personal ocupat, això és Eurostat, en teoria és més garantia. Catalunya és 1,69 per actius. Només una persona de la població activa, una i mitja, està en la recerca. Això el 2011, pensem que l'àrea euro és 1,8, per tant estem per sota de l'àrea euro. Estem per sota del País Basc, que és 2,6, perquè allà hi ha un concert que funciona. I estem per sota de Madrid, que sense concert segueix drenant i drenant i drenant, 2,3. Aquests estan per sobre de la mitjana europea. Nosaltres estem lluny de la mitjana europea, evidentment no ens podem... comparar amb les regions alemanyes, que estan entre 2 i 3, no ens podem comparar amb els països escandinaus. L'única bona notícia és que hem atrapat a Itàlia i a Irlanda, que vèiem que en el franquisme estàvem fins i tot per sota d'ells. Però, evidentment, la visió de les xifres
no és molt optimista. Qui fa la recerca, i amb això a caos, evidentment és un tema complex, però si veiem les universitats, que és un dels grans components de la recerca, són aquestes universitats privades que s'han creat en els últims temps, que han allotjat cunyadíssims. Veiem de les 5 primeres del món, als Estats Units hi ha universitat privada, perquè hi ha tradició, però amb el que són les universitats dels països de llengües llatines o llengües hispàniques, les primeres que trobem en el rànquing de les 500 primeres, a la posició 200 aproximadament, les primeres són la Universitat de Barcelona i la Universitat de València, que tenen una tradició que, com sabem, ve del segle XV, una tradició que ve d'Alfons el Magnànim, com a mínim. Després tenim la Universitat Autònoma, la Universitat Pompeu Fabra, la Politècnica de València. Per tant, encara la recerca la fan sobretot les universitats públiques. Evidentment, en la primera europea és la Universitat de Cambridge, una universitat que no ha estat tot el dia innovant, la cinquena, que és una universitat pública. Nosaltres estem en el 200 o en el 300, no és una mala posició, no és una mala posició, però evidentment ens falta molt per aproximar-nos a aquestes institucions de recerca primera. Em deien que em faltaven 5 minuts, aquí ho deixo, si hi ha alguna pregunta estic a la vostra disposició. Moltes gràcies. Ara el professor Joan Maria Figueres. Ens parlarà de l'estructura comunicacional entre el públic i el privat. Josep Maria Figueres és professor d'Història del Periodisme de la Universitat Autònoma de Barcelona, és especialista en premsa catalana i en Història de la Cultura dels segles XIX i XX. Autor, d'entre altres obres, de Periodisme en la Guerra Civil, El periodisme català, 1879-1984, Premsa i identitat, Un segle d'Història, un llibre magnífic sobre la veu de Catalunya, 1899-1937, publicat fa pocs mesos, editor de Pau Casals, Escrits i discursos, Pau, Pau i sempre Pau, així també, entre altres obres, curador de l'obra completa de Valentí el Mirall amb 3 volums que l'Institut d'Estudis Catalans està publicant. Té la paraula, el meu company Josep Maria Figueres, de la Junta de la Societat Catalana d'Estudis Històrics. Moltes gràcies, Alfred, i moltes gràcies a la societat i al seu president per haver-me convidat, així com al Centre d'Història i al Memorial, davant l'organització d'aquest acte. Bé, anem a fixar-nos en la comunicació a Catalunya durant el període 1975-2015. És un lapse de temps considerable en el qual la informació i la socialització de la comunicació assoleixen una profunda transformació. Ens fixarem, com demanen els organitzadors, en un breu balanç, en format d'assaig lliure, en aspectes puntuals que puguin respondre, o almenys ho intentarem, a preguntes com què hem fet, què ens han deixat fer, què hem sabut fer, què hem fet bé i què hem fet malament, on som, com albirem el futur. Cap on volem anar? En començar, voldríem fer una anotació sobre la penúria bibliogràfica espanyola que només mira el Malic de la capital i sobre el Malic com el sexe i l'elefant teoritzen, almenys en comunicació, sobre l'humà i el diví. Un exemple, l'estudi publicat sobre la premsa de les autonomies que hem consultat, durant la transició espanyola, l'autor entrevista 38 personatges, dels quals 2 dels 38 catalans i residents a Madrid, Soletura, Miret Magdalena, aleshores. I dels 150 llibres citats, només n'hi ha 5 de tema o autor català.
La història contemporània no es pot configurar de forma equànime amb aquestes limitacions. No demanem només que llegeixi a Josep Benet o a Francesc Ferrer per entendre els posicionaments en els seus bons estudis sobre la repressió a la societat i a la llengua catalana, sinó simplement que facin com qualsevol historiador que elabora síntesi cap a d'això hi són. Uns antecedents condicionants. Jaume Miravitlles, en un col·loqui patrocinat per la Fundació Nauman a Barcelona el desembre de 1978 sobre la premsa en una societat liberal, del qual era el director, per parlar de la llibertat del periodisme, abonà el comportament del New York Times i del Washington Post davant la Guerra Civil de Vietnam i davant l'afer dels papers de Watergate. Són exemples contundents del que ha de ser el periodisme, lliure, crític i rigorós davant el poder. Ens fixarem, doncs, si aquest periodisme l'hem tingut. Tanmateix, la realitat és el que és. Partim d'unes lleis de guerra molt dures. La de premsa, corresponent al juliol de 1938, que imposà un control ple d'empreses, periodistes i continguts a través del registre oficial de periodistes, registre oficial d'empreses i censura prèvia de continguts. Era simplement l'autoritarisme a tot l'Estat després d'haver afusellat, empresonat, deportat, expulsat de la professió o erradicat del país els periodistes republicans perdedors. Dues dècades després del final de la guerra, aquesta llei encara era vigent. I més greu, els mateixos jutges, policies i polítics adapten la llei en plena democràcia orgànica i malament quan una paraula s'ha de definir amb una altra, aclariment, en una legislació nova. Serà la llei de premsa del 1966, del mes de març, que traspassa la censura d'aquella consulta forçosa a la voluntària i la decisió als directors, és a dir, a l'autocensura. Arriscar-se els periodistes, doncs, incrementa el nivell de llibertat dels continguts fins a noves cotes i sempre amb Catalunya al davant de l'Estat i en tensió amb el poder polític central. No hi haurà crítica a fons, però sí escletxes informatives i molta, molta elipsi, la gran regna de la informació, un desorden, llegim una manifestació, un conflicto, llegim una vaga, llegir entre línies i al marge de la superfície i de l'ubicació. Cinc línies d'un breu a successos podien ser més significatives que la portada i una primera pàgina absolutament anodines o irrelevants. Com a punt fort, cal assenyalar el dinamisme social, l'ebullició d'una societat que crea capçaleres i de les quals avui encara en vivim. Milers de noves tribunes, associatives, recreatives, d'informació local, comarcal, especialitzades, humils i senzilles, i que s'escapen del gran mercat. Però és el mercat menut, com allò del poble menut, és el mercat menut, però atenció, amb una gran capacitat d'influència en l'àmbit privat, en l'àmbit personal. Serà el que coneixem com premsa comarcal i com premsa de barris que penetra amb naturalitat a les llars i amb constància introduint valors, conceptes com la crítica a l'acció del poder, l'opinió lliure, etc. Arran la mort del dictador, s'enceten quatre decennis que seran molt desiguals en la seva valoració. A grosso modo, el primer aspecte a considerar serà simplement continuació d'aquesta anterior etapa de control. Etapa en la que les lleis, algunes, van canviant, però els colors dels uniformes, volem dir el comportament de l'autoritat, serà el mateix. Canvia el color de l'uniforme de la policia o el nom dels tribunals. El nom dels tribunals, però molt greu. Els funcionaris de tots tipus, fora d'un parell de casos excepcionals que no seran cap mena de normativa, sinó que seran això, excepció, els funcionaris s'acaden amb la informació, són els mateixos que ho fan durant el franquisme, que durant la democràcia. Ni tan sols un simple corset per guardar les formes o el tracte amb el que ja no seran súbdits, sinó ciutadans lliures. Censures, prohibicions, multes i sancions seran encara, en aquests primers temps, constants. Un martirologi que encara cal fer, com també els periodistes que van haver de sacrificar vida i carrera durant el franquisme. Ara hi ha un interès per conèixer-ho i creiem que m'ha descut. Noms com, per exemple, Joaquim Ventalló, que va haver de signar tota la seva vida amb inicials quan va ser director de diaris, o van ser prohibits de poder publicar dins del franquisme, es trobaran amb una situació encara de manca de reconeixement del que són els seus legítims drets.
hi ha un element crucial, la sensació que s'enceta una nova etapa. No és casual i no deixa de ser simptomàtic que la primera manifestació que hi haurà sigui la de periodistes, a la qual tinguem l'honor d'assistir-hi. Es cridava llibertat d'expressió i quallava ja l'anomenat cas Huertas. I quan aquest periodista és detingut per no revelar les fonts d'informació als militars, acollint-se a una llei no escrita arreu al món civilitzat que protegeix les fonts, va ser detingut, amanillat, empresonat a la Model per l'autoritat militar. I l'endemà, érem el 23 de juliol de 1975, vaga de tots els diaris de Barcelona, menys els dos del Movimiento i la Vanguardia Espanyola, aquesta, per un sol vot en la votació dels seus treballadors. Protagonistes. Com eren els protagonistes? En primer lloc, doncs, joves i valents. En segon lloc, d'esquerres i amb voluntat de canvi per usar l'eslògan que recedà el conjunt de l'Estat a les primeres grans eleccions de caràcter general a Catalunya. Arrencarà així, especialment a Catalunya, un mapa molt diferenciat electoralment, fragmentat, però que defineix i que ve a dir que Catalunya és diferent, si fou i és. Eren la majoria de periodistes? No. Tanmateix, però, eren els més dinàmics i els més organitzats, des del grup democràtic de periodistes que enllaçava la transició fins a la voluntat dels joves d'accelerar etapes. Existia tanmateix una enorme massa de periodistes, diguem-ne, amb la paraula que es feia servir sociològicament, franquistes, fins als òrgans més avançats com podia ser Teleexpress. Respecte a Ramon Bernils, explicava anècdotes d'Ignacio Agustí, prototipos del periodista que propugnava con el fusil a un homeante, los catalanes osan, o sigui, editar Recuerdos y bellezas de España, el primer volum, que del de Catalunya, del Piferrer, etc. Ens agrada de recordar Huertas Clavería, va obrir-nos la porta quan començàvem a escriure el mensual L'Odiflama, en les seves breus memòries de combat, el periodista que va patir el Consell de Guerra escriu. Escriu de llibertat. Com dèiem, perdó, sempre dèiem el mateix, que si sabríem escriure en llibertat, acostumàvem, acostumats com estàvem a fer-ho entre ratlles, jugant amb les omissions, amb les dimensions de la notícia, amb els títols freds o calents segons convingués. La situació que va seguir la mort de Franco era confusa. No sabia, acaba Huertas, ningú ben bé cap on aniria la premsa, com tampoc s'acabava de veure cap on anava el país. Tanmateix, era clar que les coses no tornarien a ser com eren. Efectivament, quedem-nos amb aquesta frase. S'enceten canvis polítics estructurals, modificacions de comportament. Vegem-ne alguna. Plataformes. Com eren les tribunes? Canviants. Amb la nova llibertat de facto apareixen per primera vegada, des del gener del 1939, premsa diària en català. Serà el diari avui. El seu director, Josep Faulí, diu: tot el que hem fet els catalans ens ho hem fet nosaltres sols. Apareixen també nous setmanaris que es consumeixen amb ganes a Catalunya, siguin en català, com Presència Canigó, siguin en espanyol, com Triunfo a la Calle, etc. Noves tribunes en les que excel·leix el país com a paradigma del nou periodisme, modern, lliure, de qualitat i sense complexos. A l'Espanya centralista, Catalunya, partidària d'un model plural, federalista, estricte. Una premsa nova i tanmateix fugisseda, de tot tipus, des de Patufet fins a Ciència i, esclar, amb un mercat fet molt bé, que no resisteix i no pot competir amb el nou que és en espanyol. Des de Por Favor fins al Papus, amb dos al 1974, multes i segrestos, hi ha suspensions per acabar amb bombes a les redaccions. Per la premsa diària, les dificultats del mercat. Pràcticament totes les publicacions perden diners. El 1985 només queden dos dels 12 diaris de 10 anys abans. Contra la seva voluntat, la premsa s'havia transformat. I 20 anys després, nous diaris, Periòdica de Catalunya, per exemple, dels quals a les redaccions, en som testimoni, en néixer ningú no donava un duro per aquest diari, no només es va consolidar, passa dels 50.000 exemplars l'any 79 als 112.000 l'any 82. I tots els deutes crònics començarà posteriorment la doble edició. El mateix que faran el Segre i la Vanguardia, que també la impulsaran. Un fet singular que des de la Guerra Civil, només hi havia l'antecedent anterior de la República del Full del Dilluns, Hoja del Lunes, de doble edició, provocarà que hi hagi més capçaleres en llengua catalana que en llengua espanyola a Catalunya, quan històricament ha estat minoritària. Dels 500 diaris editats a Catalunya, 100 ho foden en català. 100 són molts diaris, però respecte als 500 són pocs. Només en capçaleres, una altra qüestió és els tiratges. Avui a Barcelona, 4 diaris, i a comarca, la majoria, fora de Tarragona Ciutat i el Vallès.
En contrapartida idiomàtica, des de Madrid arriben els diaris amb voluntat de quedar-se amb redacció i o impressió pròpia i amb política expansiva, exemplars gratuïts, repartiment de tirada excessiva per augmentar la difusió, etc. Així, La Razó, ABC, El Mundo i després Aquell País, que comença amb alguna mirada simpàtica com el Quadern de Cultura de l'any 82 o la recent edició digital en català, davant la muralla idiomàtica i d'incomprensió del periodisme centralista. Els periòdics de Madrid ja són a Catalunya. La premsa de partit fracassa, sigui en català o en espanyol, sigui Treball o Mundo Obrero. Passen de diari a setmanal, de setmanal a mensual i després silenci o clandestinitat, una altra clandestinitat. Ha de ser la nova, la de la subscripció, a la qual tan acostumat hi ha estat la premsa en llengua catalana durant el franquisme, la subscripció de Cavallfort a Serra d'Or. Si abans s'aplicava el Tribunal d'Ordre Públic, magistralment retratat pel dibuixant Pèdic, ha de ser el mercat, en majúscules, qui s'imposa. La premsa humorística o de destapa, nom que prengué popularitat i avui oblidat, reneix. Però, com sempre, si mirem les xifres, qui porta el peix al cove és la premsa del cor, d'esports, etc. Des de Hola a Lectures. Ha de bé, i ho considerem fonamental per entendre com aquest país té un comportament diferent a un estàndard espanyol. L'esfera pública, televisió dominant, ràdios i premsa diària i general controlada, i molt durant la transició, amb aquest Consell de Guerra que marca el límit fins on poden arribar els periodistes, i avui ja sabem pels testimonis que va ser per marcar un exemple de control als continguts periodístics. En definitiva, es tractava de no canviar l'estructura de poder en l'àmbit polític, econòmic, social i jurídic, més enllà de lleus maquillatges. Una esfera privada en la qual butlletins, com dèiem, fulls locals, etc., reeixiran. La gran premsa d'esquerres o moderna de Barcelona, l'Express, Mundo Diario, Diario de Barcelona, Catalunya Express, desapareix. Igual com també títols, diguem-ne, oficialistes franquistes, com la premsa i Solidaritat Nacional. O bé d'empresa, com el Noticiero Universal, Correo Catalán, l'Esportiu 424, o bé que seran foguerades, com l'Observador. Haurem d'esperar a l'onada sobiranista dels anys 10 per contemplar nous naixements, el Diari Ada, la fusió del diari Avui al Punt en un únic diari. La premsa diària, per tant, s'ha renovat completament. Un èxit a notar-se, com dèiem, és aquestes dobles edicions importantíssim, Segre, el periòdico La Vanguardia, que provoquen unes xifres extraordinàries i que fan que s'arribi a la meitat del tiratge del periodisme informatiu imprès a Barcelona, no esportiu i no sumant-hi la premsa de Madrid, però sí distribuïda a Catalunya. Bé, Catalunya veia en la Constitució, la transició, en tots els canvis, punt de sortida, mentre el poder d'aleshores anomenat fàctic era el punt d'arribada. El conflicte fou servit. Totes les concessions s'hagueren de guanyar amb manifestacions, protestes, manifestos i mil i una lluita. Tant és així que sense aquestes multitudinàries protestes, sovint ferotgement reprimides, i tant que el mite de la transició modèlica s'esberla com un got en caure d'un segon o tercer pis. Segurament, sense aquelles protestes, el model fou d'un altre, però el periodisme ho recollí. Premsa combativa, que n'apareixerà, i de molts àmbits nous, des de reivindicacions de gènere, reivindicacions socials, etc., o fins i tot amb la comunicació, publicacions com Premsa en Lluita, que seran portaveus de les reivindicacions del mateix sector. Un exemple dels molts sobre el comportament. Quan el Corte Inglés no introdueix la llengua catalana en el seu ús, actua la Crida de la Solidaritat en defensa de la llengua i la cultura catalana i res dels cadenats de voluntaris que bloquegen les caixes registradores. I la complicitat del públic convidava amb somriures. L'empresa ipso facto marca una norma que serà bilingüisme absolut i no fer guerres de llengua que perjudiquin el mercat. Sense els cadenats a les caixes o sense aquelles persones, escaladors que van la façana amb pancartes, etc., no s'haguera aconseguit. Fou, doncs, una pressió popular el que ho aconseguí, no les normatives. En el cas, doncs, del periodisme, elaborada per encàrrec de Vicedo Espina, director del Centre d'Informació de la Comunicació, un informe sobre la premsa catalana de base general i les conclusions a les quals arribaven, malauradament, pràcticament totes es van acomplir. I era que sense una intervenció dels poders públics, la premsa d'abast general en llengua catalana no residia com així ha estat. Podem anar al quiosc i al llarg d'aquests 40 anys la premsa de caràcter general és exòtica i no existeix
més que en unes puntuals que són l'excepció tribunes. Pots anar a la plataforma quiosc i contemplar les 400 revistes que hi ha d'abast general, però en els punts de venda no hi són. La història, com explica Josep Maria Baget de la Televisió Catalana, és la d'un oprobi per l'Estat, però tanmateix la tenacitat d'una comunitat que vol disposar d'uns elements propis, en aquest cas d'una emissora de televisió plenament homologada en producció, informatius, els models occidentals vigents i allunyada del folclorisme al que se la volia reduir. En ràdio, tanmateix, l'èxit ha estat aclaparador, fins a devenir la llengua i els continguts de nivell d'una notable qualitat, fins al punt que la ràdio en català, pública i privada, no només avui és majoritària, sinó hegemònica i seguida en interès per la seva qualitat. Tot un èxit. Què hem fet malament? Televisió de Catalunya va ser hegemònica del 1983-84 fins a l'aparició de les privades, així que compartir l'oferta amb els dos canals públics estatals. Quan apareixen amb la llei orgànica de telecomunicacions les televisions privades, Antena 3, Telecinco i Canal Plus, es produeix una competència de models agreujada per una oferta excessiva sobre una llengua sense competències. Quan s'hi volgué posar remei amb un canal sense competències amb l'espai audiovisual català. Quan s'hi volgué posar remei amb un canal privat en català, es presentaren ja en allau simultàniament els canals per satèl·lit posteriors en llengua espanyola. Potser calia preveure que, com passa des de fa 20 anys, la franja quota de telespectadors en televisió no supera el 25% dels televidents. Aquesta és una dada sobre la qual cal reflexionar-hi i que, com a la del cinema en català, que és pràcticament insignificant i només es pot veure en l'àmbit privat, és a dir, en la intimitat dels DVDs, si és que han estat doblats al català. Continguts. Com eren? Canviants i en procés de modificació. A l'estudi Los periódicos ante las autonomías ha aparegut el 1982 en una editorial, diguem-ne, progressista, l'editorial Acal de Madrid. L'autor ho veu molt clar. Escriu com els dos grups polítics majoritaris, UCD i PSOE, diuen: no tienen ningún interés en una descentralización de los medios oficiales y la única posibilidad para las nacionalidades y sobre todo para las corrientes nacionalistas de llegar a tener voz y opinión propia es el desarrollo de los intereses autonomistas ante los órganos de prensa de cada nacionalidad o la creación de órganos propios de opinión. Està, doncs, reconeixent el 1982 allò que dèiem en aquell informe que ens va encarregar la Generalitat de l'informe sobre les perspectives de la premsa d'abast general. Parlament de paper, crítica social, política internacional, però no amb llibertat plena. Les autoritats eren molt vigilants i repressives pels continguts en català fins a arribar a l'aplicació de la Constitució. Així ho digué el delegado del Ministeri d'Informació i Turisme, responsable de censura a Barcelona, el director de Diflama, quan aquest li deia que es parlava de l'IDE i ho feia el grup de lluita a Irlanda i ho feien les publicacions a Madrid sense problema, deia l'alcàrrec. No és el mateix parlar de l'IDA en Irlanda en una publicació en castellano que fer-lo en una en català. Fet i fet, com escriu Francesc Roca, el govern català, malgrat les laminacions consubstancials amb el caràcter espanyol prepotent, cada vegada mana més, cada vegada mana més. Malgrat el Tribunal Constitucional, el Congrés, el repartiment de poder, la pèrdua de força econòmica com ha de les caixes avui, ahir els bancs, etc. Davant les lleis centrals no es pot modificar aquesta realitat. Només un apunt. Quan la LOT imposa les televisions privades, publicada en un article indicant com les noves que s'anunciaven, les tres que ara són plataformes, amb tot un estol de nous canals cadascuna, serien, com així fou, exclusivament en castellà i quedaríem altre cop minoritzats. Ara ha estat ni els canals locals, ni el canal Barça, ni els canals atorgats al compte de Godó suficients, de fet, fins i tot alguns d'ells fan la programació en espanyol, per arribar a un rang d'igualtat idiomàtica. Ras i curt. En televisió, la llengua catalana, com dèiem, està com en el cinema. En un article a La Vanguardia escrivíem a propòsit de les Illes sense veu com saludem els qui malden els anys 80, en català, una pàgina que feia La Vanguardia en català, excepcional, amb l'Ibáñez Escofet, els qui malden per conservar la identitat en els perillosos temps que vivim, en els quals, sota la capa democràtica, s'amaga el subtil refinament
de la discriminació més verinosa. Recordem aquesta frase. El gran problema és la concepció de l'Estat que provoca, que provoca i provoca una profunda distorsió. Llibertat, igualtat per tots els ciutadans, però en una sola llengua. I així seria, per exemple, en aquesta llei orgànica de telecomunicacions, el seu títol primer, Disposicions Generals, afirma. Esta ley tiene por objeto establecer el marco legal de regulación general de las telecomunicaciones a fin de garantizar el derecho humano de las personas a la comunicación y a la realización de las actividades económicas de telecomunicaciones necesarias para lograrlo, sin más limitaciones que las derivadas de la Constitución y las leyes. Perfecta, com a Venezuela o com a l'Equador. També tenen aquest tipus de llei, però, evidentment, per ells, una sola llengua. Les dificultats de relació amb les altres comunitats, a partir de les recents eleccions, sembla, potser, que entraran en un nou tombant i tot canviarà, o no. El 1993 es van reunir els tres presidents autonòmics de parla catalana pel corredor mediterrani. Hem perdut 10 anys, deien sota boixa. Avui diríem, n'hem perdut 30, i el més calent és a l'aigüera, mentre les empreses paguen i ara sí, ara protesten i Europa ja sap el peu que calça Espanya en el tracte amb aquestes comunitats que paguen més. De la molt rica bibliografia sobre el periodisme durant la transició, encara no durant l'etapa següent, remarquem un treball que il·lumina sobre el diari de gran influència a Catalunya. Es tracta del treball d'Anna Noguer sobre La Vanguardia, del franquisme a la democràcia, que signa també el seu director de tesis, Carlos Barrera, tot i que la tesi doctoral és de la periodista catalana. La correspondència interna, fantàstica, els memoràndums, les notes, etc., sempre recomano quan hi ha un treball que no es midin els acords, sinó que es midi la correspondència, que acostuma a ser més lliure, més directa, que no els acords o els llibres d'actes que acostumen a ser més formalistes. Aquesta correspondència interna entre el director d'Acio Saiz Guerrero i Carlos Godó permet de veure les interioritats que avui sorprenen, però que aleshores eren el pa de cada dia. El periodisme és fruit d'una realitat anterior intolerant. Per exemple, el desembre de 1975, el propietari envia una nota al director dient que veu amb sorpresa com el diari cae en la incoherència d'escribir los nombres de las poblaciones en catalán, literal. El director respon que fou un error i que ells només escriuen en català a mesura que el govern central els va normalitzant. Apareix la secció en català, llibre català. En fi, lentitud. El diari fou el darrer de Barcelona en publicar una entrevista amb Tarradellas, tot just tornat de l'exili. Un espai comú i acabem. Malauradament, de forma constant, s'afecta la difusió cultural i comunicació en català o de la identitat catalana o valenciana o balear en una imparable bateria d'actuacions, normatives i limitacions amb raonaments de tot tipus. I no ens referim als Ministeris de Cultura o Presidència, sinó a tots. Per exemple, en redactar aquestes notes, el Ministeri d'Indústria elimina un multiplex a cada comunitat autònoma i, per tant, 324 i Super 333 deixen d'emetre's a les Balears. Ens podem imaginar a l'inrevés que els catalans limitessin dels castellans, andalusos, extremenys, un multiplex en la seva llengua? Tanmateix, la resposta catalana a aquest fet és feble. Els treballs de Josep Gifreu són prou eloqüents i útils per constatar i meditar sobre tantes limitacions com es produeixen i sobre tantes incapacitats que, podent-se fer, la comunitat catalana no articula. Només n'esmentarem una. Els llibres editats a les illes no estan en la seva totalitat, i quan dic totalitat no em refereixo a les traduccions, sinó que em refereixo als d'autor o tema, no estan a la Biblioteca Nacional de Catalunya. Sigui per limitacions pressupostàries, sigui per desídia, no ho sé, simplement constatem el fet. Les indústries de l'audiovisual, l'espai comú cultural, la sobirania cultural, la viabilitat de l'espai català, etc., són nocions que Gifreu ha articulat i precisat i ens acosten a un model proper per a una societat diferent a la qual molts aspirem. Ahir mateix, literalment, la proposta del president de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, Brauli Duart, de crear un consorci amb IB3, Canal 9 i TV3, que té raonaments econòmics, profundes implicacions culturals i una lògica absoluta comunicativa, mereix només 30 línies a l'Avui i 15 a l'ADA, malgrat que el panorama que podria obrir-se d'aplicar-la seria d'una gran, gran incidència social. La pàgina sencera de la pàgina de comunicació, quin tema té? La pàgina sencera de la pàgina de comunicació va per la nova oferta de televisió conjunta estatal de Telefònica
i Canal Plus adquirida la segona per la primera. Conclusió, ni els mateixos periodistes en les tribunes, diguem-ne, d'expressió més genuïna, malgrat els esforços d'organismes com en publicacions importants com el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, el Col·legi de Periodistes de Catalunya, amb les seves revistes Els Quaderns o Capçalera, etc., en el seu quefer quotidià, consideren fonamental per a les dinàmiques socials disposar d'un espai comunicacional d'èxit, on pensa sovint i només en el triomf de la seva pròpia i única exclusiva capçalera. Si mirem l'evolució en conjunt, per exemple, del 2000 al 2012, trobarem que el total de diaris ha passat dels 386.000 exemplars als 300.000, aproximadament, quan la població no ha pas precisament minvat, i això sense considerar els exemplars de promoció. Aquesta disminució també succeeix amb la premsa comarcal, fora de la gratuïta, mentre no en la premsa d'abast general en espanyol. Certament, crisi de lector reflexada, palesada en la baixada de tiratges, pèrdues i resultats negatius en l'economia subsanats per les noves aplicacions amb noves capacitats de negocis, etc. Noves fórmules, edicions digitals, etc., no acaben d'enlairar-se ni de consolidar-se. Consideracions de caràcter general. Si els 15.477 lectors d'ADA, xifres del 2012, passen a 16.000, mentre els 182.000 de l'avantguàrdia passen a 197.000, veiem uns creixements molt minsos, malgrat les baixades globals de lectors. Certament hi ha dificultats i aleshores els matisos prenen rellevància. Bona salut per la premsa local i comarcal, però el lideratge en castellà és per la premsa generalista del cor, com Pronto i similars. En aquest bloc, no pas en la premsa acadèmica, cultural, especialitzada, etc., sí que cal fer esment. Només Sapiens pot plantar cada molt interessant o National Geographic, tot i assolir o descobrir, tot i assolir xifres que són equivalents a un terç o la meitat del total dels tiratges. Sembla clar que la polarització, autonomia comunicativa subordinada en el marc de l'Estat espanyol o sobirania comunicativa com qualsevol estat nacional europeu planteja molts interrogants com les relacions amb altres comunitats de l'espai català o les limitacions específiques de TV3 com planteja Gifreu en el seu treball recent apadegut a l'informe de la comunicació. La creativitat, que ha estat capdalt en els aspectes comunicatius, pensem per un segon només en les grans capçaleres innovadores d'ací d'allà, Nova Ibèria o el Benegre, de lo milloret que s'hagi fet a Europa, hem projectat pintura, música, etc. I tot el valor del còmic potser caldria que de gran èxit internacional, sigui en llibres o sigui en sèries televisives de dibuixos animats, potser caldria, i tant per persones com per empreses, des de la Capdevila fins a Cromosoma, potser caldria acadar-se als grans reptes per la integració de la migració amb noves mesures, com el popular digui-digui, precisat de repetició. No podem esperar a la sobirania davant els reptes urgents. Igualment, la suspensió de televisió del canal internacional de la televisió catalana o la manca de notícies als joves catalans que han hagut d'anar-se a cercar la vida a l'estranger. Ens venen a la memòria aquella iniciativa que va fer el Comissariat de Propaganda de la Generalitat de Catalunya, dirigit precisament per Jaume Miravitlles i Navarra, que deia «Butlletí als catalans absents de la pàtria». Molts reptes encara sobre un espai pendent de potenciació i sobre el qual planen reptes, dilemes, objectius que primer caldrà definir acadèmicament i posteriorment debatre col·lectivament. Atès que encara, tot just ahir apareixia encara un altre referència precisament de l'Institut sobre la llengua i la seva normalització no assolida, ni les necessitats de la població estan resoltes. Encara avui, després de 4 decennis d'aplicar imposicions unificadores, deixant només al mercat unes produccions amb uns resultats que esquemàticament hem intentat d'exposar i hem procurat fer-ho molt cenyits al temps en aquests 20 minuts que ens han donat. A tots vostès, moltes gràcies per la seva atenció i si hi ha alguna pregunta, a la seva disposició. I passem ara, sisplau, al professor Ramon Arnabat.
Continuem. El professor Ramon Arnabat és d'Història Contemporània de la Universitat Rovira i Virgili, especialista en moviments socials a la Catalunya Contemporània. Ha estat president de l'Institut d'Estudis Penedesencs i és regidor de l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès, autor, entre altres obres, d'Atac i defensa de la rereguarda, Els bombardeigs franquistes a les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre 1936-39, de la Guerra del Francès 200 anys després i d'Història de la sociabilitat contemporània i molts més altres llibres i articles, quan vulgui. Bon dia. Agrair la invitació per poder participar en aquestes jornades i poder-ho fer des d'un tema que ens ha ocupat junt al Xavier Ferrer els darrers anys, que és estudiar la història de l'associacionisme a Catalunya i especialment de l'associacionisme cultural i recreatiu al món dels ateneus, i en aquest cas doncs, exposar quines han estat les conclusions d'aquest estudi perquè fa el període de 1975 a 2015. El primer que cal dir és que penso que encara no hem estudiat prou a fons l'impacte que va significar el franquisme respecte al món associatiu, que des de mitjans del segle XIX fins pràcticament a finals de la guerra havia experimentat a Catalunya un creixement continuat, una diversificació continuada, amb una gran tipologia de centres i associacions que el franquisme va anorrear de cop i que després només de mica en mica es va poder anar refent. Per tant, quan analitzem quina és la situació el 1975, una primera qüestió és de que els que han viscut el període són conscients de que el moviment associatiu a Catalunya, sobretot a partir de finals dels 60 i començaments dels 70, va viure una certa reviscolada, però clar, a nivell de dades oficials aquesta informació no la tenim, perquè la major part eren grups, associacions, entitats que no acabaven passant els tràmits de legalització que implica la seva inscripció en el govern civil. Per tant, les dades que tenim del govern civil fins als anys 80, que per exemple la Generalitat de Catalunya instaura el seu registre a través del Departament de Justícia, doncs ens ballen una mica. De totes maneres, sí que podem distingir en aquest període de 1975 fins al 2015 una sèrie de subperiodes que ens marquen una mica quina és la dinàmica associativa a Catalunya, i posaré alguns exemples relacionats amb l'associacionisme cultural, que és el que hem estudiat més a fons. La primera constatació és de que a la mort del dictador, és a dir, a començaments finals del 75, començaments del 76, Catalunya disposa d'un moviment associatiu de caràcter general molt potent, no pas majoritari, és a dir, però sí molt potent en quant a diversitat associativa. Tots coneixem el tema del moviment obrer, les associacions veïnals, els moviments estudiantils, els moviments professionals, però al costat d'aquests moviments que han tingut una certa repercussió, tot un moviment cultural divers, que va des dels ateneus, els grups de teatre, els grups de joves, etc., etc., doncs arriben amb força. I de fet, els partits polítics s'assenten una mica durant els primers anys d'aquest període, el 75, 76, 77, sobre aquest moviment associatiu dispers que organitza diferents activitats, com per exemple de gran transcendència com el Congrés de Cultura Catalana, no? Que ens permet reflexionar sobre la situació de la cultura a Catalunya en un moment on la llibertat encara no està reconeguda. Bé, això va paral·lel en aquest moviment d'eclosió de moviments socials, la Marxa de la Llibertat, l'Assemblea de Catalunya i les seves assemblees locals i comarcals, però també s'està produint un altre moviment a l'interior d'aquestes associacions de tipus cultural que entre l'any 75 i 77 inicien processos de transformació que són molt locals però que, vistos amb la mirada del conjunt de Catalunya, acaben transformant aquelles entitats que havien pogut recuperar-se a partir dels anys 50 o 60 i començar a retornar-s'hi el caràcter democràtic. L'Ateneu Igualadí de la classe obrera, el mateix Ateneu barcelonès, el Casino de Vic, el Casino Menestral de Figueres, els Lluïsos de Gràcia, l'Ateneu Enciclopèdic Popular. És a dir, en totes aquestes mostres arreu de Catalunya trobem entre el 75 i el 77 una sèrie de canvis que s'avancen, diguem-ho així, a la formalització del sistema democràtic a Espanya.
canvis de juntes, obertura dels estatuts al conjunt de la societat, lligams amb les reivindicacions democràtiques que giren al voltant de l'Assemblea de Catalunya, etc. etc. Si agafem aquestes dades oficials que deia a partir de l'any 64, quan hi ha la nova llei d'associacions del franquisme i es regula i s'obre una miqueta el canal de l'associacionisme, doncs el que podem veure és que entre el 65 i el 76 es constitueixen relativament poques associacions a Catalunya, al voltant d'unes 1.500, que vol dir una mitjana d'unes 250 a l'any. D'acord? En canvi, aquest període clau del 77 al 79, quan encara n'hi ha una legislació associativa democràtica i estem en aquest període d'efervescència social, política, cultural, prèvia pròpiament als anys més que podríem anomenar de la transició, doncs hi ha un esclat. En 3 anys apareixen pràcticament 3.000 associacions noves, que vol dir pràcticament 1.000 associacions per any de tot tipus, de tipus divers. I aquesta dinàmica d'eclosió del moviment associatiu doncs continua fins a final de segle, de manera que pràcticament tenim una mitjana de 1.000 associacions noves per any fins l'any 2000, amb una acceleració a la darrera dècada dels anys 90 que fa que es constitueixin 17.000 associacions. Per tant, estem en un període de recuperació fins a l'any 2000 pràcticament del moviment associatiu per volum que hi havia abans de la implantació del franquisme. Però el que es va anorrear en un any, 39, 40, 45, ha costat 30 anys en tornar als nivells que teníem a la República pel que fa al nombre d'associacions relacionat amb el nombre d'habitants que es comentava abans. Bé, sempre, sobretot a partir del 77, aproximadament una de cada 4 associacions que es creen noves a Catalunya té un caràcter cultural. D'aquí la importància d'aquestes associacions de caràcter cultural. Un element clau en aquests anys del 77-79 és el tema de la recuperació del patrimoni. Moltes d'aquestes entitats que reformen les seves juntes, etc., un primer element que es plantegen és recuperar el patrimoni expropiat durant els primers anys de la postguerra. La primera notícia que tenim d'una entitat és el Pla del Penedès, el Penedès, a l'any 77, abans de que hi hagi una llei específica que l'Ajuntament i els vells socis aconsegueixen recuperar el local pràcticament derruït que quedava d'aquesta societat. No? Aquest és un altre element que tenim per estudiar. És a dir, els grans partits i els grans sindicats van aconseguir negociar amb els governs i pactar la recuperació del patrimoni o la indemnització pels patrimonis que havien perdut. Però el moviment associatiu català, en la seva immensa majoria, no ha aconseguit això i ha estat una lluita un a un que han anat aconseguint, en alguns casos, la recuperació del patrimoni. Però clar, per recuperar el patrimoni hi havia un problema, i és que molts patrimonis havien desaparegut perquè havien estat venuts, havien estat enderrocats, etc. I en cap cas s'ha indemnitzat econòmicament aquestes entitats de tipus cultural, ateneístic, etc. És a dir, si encara es mantenia l'edifici, l'han pogut recuperar en molts casos, però en d'altres no. Jo parlava d'aquesta primera del Penedès, que és de l'any 77, i l'última recuperació de patrimoni que hi ha al Penedès és de l'any 98, 1998. Pel mig han quedat moltes entitats que no han pogut recuperar el seu patrimoni i ara precisament la Federació d'Ateneus de Catalunya està gestionant aquest tema per intentar recuperar-ho. En un estudi que va fer la professora Montserrat Duc, parlava de que a l'alçada de la mort de Franco quedaven 152 espais i locals d'entitats i associacions de caràcter republicà, etc., que encara en mans de la Delegació Nacional de Sindicats. Per tant, encara l'any 77 quedaven molts locals. L'Esquerra Republicana de Catalunya va elaborar un inventari dels locals, directe o indirectament, que estaven afiliats a l'Esquerra, amb un total de 1.561 locals
alguns dels quals s'havien recuperat i d'altres no havien. La Generalitat, per altra banda, la Generalitat de Catalunya l'any 1983 va elaborar un catàleg de centres de cooperatives que encara en quedaven 44 per retornar i altres s'havien començat a retornar a partir dels anys 50. Per tant, aquest és un tema important pel moviment associatiu que va quedar, doncs, va perdre moltes coses, entre elles els seus locals. Bé, un segon període és aquest que va de 1980 a l'any 2000, que és el de la recuperació, diguem-ho així, de la xarxa associativa a Catalunya. Quins problemes tenim? O quines qüestions es plantegen? Clar, la societat, no solament l'espanyola, sinó a nivell mundial o a nivell europeu, havia canviat molt respecte als anys 30. Per tant, per una banda, hi ha aquests vells ateneus, aquests vells centres que intenten recuperar-se seguint les trajectòries d'abans i que acaben fracassant. La gent ja no necessita associar-se per anar a ballar o fer teatre, sinó que hi ha una oferta pública per part dels ajuntaments, les diputacions, etc., o hi ha una oferta privada, diferents negocis privats, que permet gaudir d'aquestes qüestions, no? Per tant, hi ha un cert desconcert en el moviment associatiu, sobretot de caràcter cultural més tradicional, dels ateneus, davant d'aquesta nova situació, no? La gent no es fa sòcia, evidentment els joves no, la majoria són familiars d'exsocis, etc., etc. És a dir, el món ha canviat i això obliga a una sèrie de replantejaments que ara comentarem. Una altra qüestió és que en aquests anys també es comença a reflexionar, a pensar sobre el moviment associatiu a Catalunya des de diferents vessants. Per exemple, el primer Congrés de Cultura Tradicional i Popular, que celebra entre el 81 i el 82, havia tingut el segon Congrés de Cultura Catalana el 75 al 77, es va generant una dinàmica de reflexió sobre quin és l'espai del moviment associatiu i quins són els reptes del moviment associatiu davant no solament de l'avinguda del sistema democràtic, l'implantació del sistema democràtic, sinó dels canvis socioeconòmics que ha viscut Espanya i el món occidental. I en aquest context, per exemple, hi ha la preparació del que serà el tercer Congrés d'Ateneus, que se celebrarà l'any 1983, perquè el darrer Congrés d'Ateneus s'havia fet l'any 1913. Per tant, feia pràcticament 90 anys que els ateneus no havien tingut aquesta reunió. Bé, el primer Congrés de Cultura Popular i Tradicional té un èxit fulminant, 2.500 escrits, 250 comunicacions, la creació com a resultat de l'Institut de Cultura Tradicional i Popular, etc. etc. Aquest moviment ateneístic, a part del que recupera, perdó, aquest moviment associatiu, a part del que recupera del passat, tenim per altra banda que en els darrers anys del franquisme i durant la transició han aparegut tota una sèrie de noves associacions. S'han multiplicat les associacions, s'han diversificat i s'han sectorialitzat. És a dir, si abans un ateneu podia fer teatre, cant coral, ensenyar a llegir i escriure, perdó, tenir una biblioteca, etc., ara es creen, no podem dir microassociacions, però associacions molt específiques per cada un dels àmbits, i aquest és un procés que s'anirà accelerant a mesura que ens anem apropant i arribem al segle XXI. A l'any 1980, es crea aquest nou registre d'associacions per part de la Generalitat de Catalunya, que està sota la gestió del Departament de Justícia, i que és la que ens permet fer aquest seguiment que apuntava aquí d'aquest esclat associatiu dels anys 80. Si ens centrem en el moviment ateneístic, per posar un cas concret, un estudi de Pere Baltà celebrat, fet al voltant de l'any 2000, ell constata que a Catalunya existeixen aproximadament uns 450 ateneus o centres similars als ateneus, dels quals la meitat vindrien de recuperacions d'ateneus que existien abans de la postguerra, abans de la Guerra Civil, i 250 que s'han creat de nous.
I aquesta és una mida que en l'associacionisme tradicional jo crec que és bastant encertada, del 50%. És a dir, hi ha una recuperació del vell associacionisme, però també hi ha la generació de noves associacions degut a aquests canvis que comentava. Per exemple, un altre cas d'aquesta recuperació a partir dels anys 80 és tot el moviment dels centres d'estudi locals i comarcals. Fins a l'any 75 s'havien creat 25 centres d'estudi locals i comarcals de Catalunya. A l'any 2000 s'havien creat prop d'un centenar. Per tant, 75 eren de l'any 75 al 2000. No? Aquesta és una constant lògica, per altra banda, però que quan nosaltres estudiem en una llarga durada el moviment associatiu i les garanties constitucionals vigents, veiem clarament que en aquelles èpoques on hi ha plenes garanties constitucionals de llibertat, democràcia, associació, etc., evidentment el moviment associatiu s'expandeix de forma important. Bé, deia que els ateneus, l'associacionisme cultural, reneix aquests anys 80, però el principal repte és afrontar la nova situació socioeconòmica i sobretot tothom és conscient que cal federar-se. D'aquí que també els anys 80 i 90 apareguin fins a 277 federacions d'entitats associatives de tot tipus. Tothom és conscient que cadascú pel seu compte no podrà tirar endavant. I en aquest marc es celebra el tercer congrés d'Ateneus a l'any 1983 i aquest mateix any es funda la Federació d'Ateneus de Catalunya, que agrupa 157 ateneus que venen a ser un 40% dels ateneus existents a Catalunya en l'actualitat. La Federació d'Ateneus de Catalunya ha desplegat una tasca importantíssima, ha permès no solament consolidar els vells ateneus, sinó incorporar els nous i sobretot donar-los una projecció social i un canvi d'estratègia, podríem dir, que permet que siguin institucions plenament modernes al segle XXI i no coses antiquades del segle XX o del segle XIX. Se celebra la primera setmana de l'associacionisme, se celebren tota una sèrie d'activitats amb aquesta idea de posar en comú els problemes i intentar buscar solucions. 10 anys més tard, el 1993, se celebra el quart congrés d'Ateneus de Catalunya, el segon d'aquest període, i una característica que trobarem en el moviment associatiu i en aquests congressos i trobades dels anys 80 sobretot i també dels 90 és que són congressos que no tenen una seu única, o sigui que no es fan a Barcelona, sinó que es fan a les Borges Blanques, es fan a la Seu d'Urgell, es fan a Vilafranca, es fan a Tarragona, es fan a Tortosa, es fan en diferents seus de cara que un element fonamental del teixit associatiu a Catalunya precisament és aquest, que no és característic de la capital exclusivament, ni és característic de les capitals de província com passa a la resta d'Espanya, sinó que les ciutats mitjanes catalanes tenen un paper fonamental. Però l'altre element és que pràcticament tots els municipis catalans tenen, com a mínim, en el cas dels ateneus, un ateneu o un centre o un casal i abans de la Guerra Civil acostumaven a tenir dos o en alguns casos fins a tres. Per tant, aquesta recuperació de l'extensió geogràfica és una altra característica del moviment associatiu català, com després veurem en algun dels mapes que posarem. Bé, a l'any 2000 els he parlat de que hi havia 200 i escaig federacions relacionades amb els moviments, amb les associacions de tipus cultural, però en el conjunt del moviment associatiu català, a l'any 2014 hi havia 877 associacions de segon ordre, és a dir, federacions, etc. Per tant, aquest teixit associatiu ha fet un pas molt important a l'hora de federar-se entre ells per especialitats, per serveis, etc. Coordinadora de centres d'estudi, Federació de Cors de Claver, Federació de Grups de Teatre Amateur, Moviment Coral Català, Federació Catalana de Societats Musicals,
etc. etc. Però també és important en aquest període l'aparició de nous ateneus que, seguint la vella tradició, incorporen els nous elements. El més clar és l'Ateneu Popular de Ponent, a Lleida i amb influència al Segrià, doncs, que pràcticament va néixer l'any 79, doncs, ha tingut un desenvolupament espectacular, o l'Ateneu Popular Garriguet. L'altre fenomen que cal considerar com a conjunt és el tema dels ateneus i casals populars, que tradicionalment lliguem al moviment independentista, encara que hi hauria com a dues tipologies diferents. Per una banda, els ateneus, que tenen una voluntat més àmplia d'agrupar diferents organitzacions i ser una suma d'organitzacions, i els casals, que tenen una orientació més clarament política, per dir-ho d'alguna manera, independentista, etc., però que en pràcticament una dècada, la darrera dècada del segle XX, es van crear prop de 100 casals o ateneus d'aquestes característiques a Catalunya, el qual vol dir també una extensió geogràfica molt, molt important, recollint una vella tradició i incorporant-la al nou temps. El Jaume Comte del barri de Sants, l'Ateneu Popular La Sèquia del Bages, etc., que podríem trobar. I pel que fa als ateneus històrics, també durant aquesta època és l'època de la redefinició que dèiem abans, d'obrir-se al municipi, de tancar definitivament un estatut de caràcter democràtic i fonamentalment de plantejar-se noves activitats que permetin l'incorporació de nous socis. Bé, hem d'anar acabant. Aquí tenen unes dades que resumeixen una mica el moviment associatiu entre el 2000 i el 2014. Com poden veure, semblava que aquesta expansió havia acabat el 2000, però el que ens trobem és que en 14 anys, en 15 anys, del 2000 al 2015, el nombre d'associacions registrades oficialment a Catalunya s'ha duplicat. Han passat de 35.000, quasi 36.000, a 69.000 associacions a Catalunya de tot tipus. Bé, què ens demostra això? Ens demostra que aquesta tradició associativa de Catalunya, que ens ve des de l'edat mitjana i que s'ha anat transformant, canviant, etc., etc., i que ha tingut una gran expansió als 19 i al 20, doncs continua perfectament viva al segle XXI. I en camps tan diversos, aquestes són les dades que ofereix la Generalitat i que no podem entretenir-nos ara a comentar. Una última qüestió sí que m'agradaria comentar, i és el tema aquest de l'ateneisme, del moment cultural. No som conscients, penso, com a país, de la importància d'aquest moviment, com d'altres, associatius. A l'any 2000 hi havia registrats oficialment, segurament funcionant n'hi havia més, 240 ateneus, que tenien prop de 140.000 socis. Això és un nombre important. Aquests ateneus, a més, eren propietaris, en la major part dels casos, dels seus locals. En d'altres casos pertanyien a l'Església, als ajuntaments, etc. etc. Bé, però el que és interessant és aquest estudi que va fer la Federació d'Ateneus de Catalunya a l'any 2013 per valorar l'impacte d'aquesta petita part del moviment associatiu, que són els 167 ateneus que hi ha federats a la Federació d'Ateneus. És a dir, que no són ni la meitat dels ateneus. L'impacte, doncs, 88.000 associats, més d'un milió de persones assistents als seus actes, un pressupost mitjà de 145.000, una gestió total de 23 milions d'euros, etc. etc. Bé, no, anat enrere. Quasi 2.000 actuacions teatrals, més de 1.600 conferències, 1.000 actes musicals, 1.000 exposicions, 700 cursos, etc. etc. I això estem parlant únic i exclusivament d'una petita part que no arriba ni al 3% del moviment associatiu català. Tenim la mala costum, i amb això acabo, de recordar-nos del moviment associatiu quan les coses van malament. No? És a dir, quan els partits no poden exercir o no tenen capacitat, etc., ens refugiem en el moviment associatiu.
però el moviment associatiu ha estat aquí sempre i és un element bàsic de la identitat catalana, és un element bàsic de la formació democràtica, és un element bàsic de la instrucció del país, de la modernització, de la civilitat, etc. etc. No? Per tant, bé, el que m'agradaria és que amb aquesta comunicació, que podran llegir més àmpliament i més pausadament en el text, és reivindicar aquest paper del moviment associatiu que semblava que havia desaparegut amb els anys de la transició, però que els números que ens donen aquí són veritablement enormes. Es calcula que aproximadament un de cada tres catalans majors de 16 anys està relacionat amb una associació o una altra. Moltes gràcies. Bé, doncs comencem ara en aquesta intervenció. Senyor Jordi López Camps, doctor en Biologia, diplomat per ESADE i màster per l'INAP, vinculat a diferents formacions d'esquerra i a moviments eclesials. Va ser cap del Servei de Formació Local de la Diputació de Barcelona i director general d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya i president de la Comissió Executiva del Patronat de la Muntanya de Montserrat. Autor de Aprender Liderazgo Político, 2005, i El pluralisme polític dels cristians, 1977. Quan vulgui. Bon dia. Bon dia, moltes gràcies per aquesta invitació. A mi em toca parlar d'un tema que reconec que el tenia treballat més a prop, en sentiu bé o no? Des del punt de vista de l'anàlisi de la diversitat religiosa ara. Però arran de la invitació vaig intentar entendre què ens havia passat en aquest tema en la recent història del nostre país i agafant com a punt de referència el que havia de ser la preocupació d'aquesta trobada, que era al voltant del franquisme. Aleshores, bueno, he estructurat la meva intervenció dintre d'aquest marge de temps que és petit, intentar que fer partícips a tots de la idea de que el franquisme era incompatible amb la diversitat religiosa. No hi havia espai possible a que tota una revolta militar contra la democràcia pogués realment assumir que hi hagués una diversitat, una pluralitat, sigui política, social i també religiosa, malgrat que, per exemple, el general Franco tenia un problema que va haver de resoldre amb molta habilitat. La seva guàrdia personal era mora i, per tant, era de religió musulmana i, per tant, van haver de fer una petita trampa per dintre de la parafernàlia dels discursos de la unitat d'Espanya que tinguessin cabuda una sèrie de persones que estaven al servei de la protecció personal que no eren catòlics. Això va condicionar molt tot un marc mental dels espanyols que havien viscut la Guerra Civil, que es vivia en un règim en el qual l'Església Catòlica i el règim formaven una unitat molt forta i que l'Església havia definit per un cantó amb dues figures que van ser molt importants en aquell temps, dos cardenals, el Gomà i el Pla i Daniel, un que el Gomà que deia que la guerra era un plebiscit armat i per tant que s'havia d'anar fins al final, costés el que costés, i el cardenal Pla i Daniel que amb un escrit que era el que es deia les dues ciutats va qualificar la guerra de creuada. A partir d'aquest escenari tot el franquisme s'organitza a partir de la negació de la diversitat. I és curiós perquè l'única fonts que jo no sóc historiador i per tant puc ser matusser a l'hora de buscar les dades. Les úniques dades que hi ha disponibles per entendre com va poder en el franquisme evolucionar la diversitat religiosa en aquest país és fer la història del protestantisme. Perquè els protestants van ser un objecte molt perseguit com a religió per part del franquisme. Bona part dels protestants eren republicans, molts dels protestants
alguns fora de Catalunya, bastants eren maçons i que, evidentment, després de la Guerra Civil foren perseguits, molts se'n van anar a l'exili i no fou fins al, cap als anys 60 que els protestants pogueren tornar a recuperar el nombre de temples i de fidels que havien tingut ja en el temps de la República. Amb aquest panorama, la història, la petita història dels protestants a casa nostra ens permet entendre que una de les primeres coses que havia de fer la democràcia en el nostre país era, per un cantó, fer una ruptura mental en el marc conceptual que el franquisme havia instituït, amb acord amb l'Església Catòlica Espanyola, que era aquest concepte de cristiandat, i per tant refer un relat en el qual el respecte a la llibertat religiosa fos reconegut. Evidentment, quan es va fer la Constitució del 78, en l'article 16 de la Constitució, en l'apartat 3, és on s'afirma amb una fórmula en negatiu que cap religió tindrà la consideració de religió d'Estat, es reconeix en l'article 16.1 la llibertat de consciència i, per tant, la llibertat religiosa, i semblava que això tancava una mica el que era una qüestió pendent ja des del temps de la República cap enrere, que era el respecte a la llibertat religiosa. Recordem que en el segle XVIII, les diferents constitucions, en el segle XIX, les diferents constitucions que van haver-hi es dedicaven precisament a negar la llibertat religiosa i situar l'Església Catòlica com l'única verdadera i possible a Espanya. La Constitució del 18, del 1978, ens marca una possibilitat de canvi mental i de tancar normativament el que podia haver estat una herència del franquisme, és a dir, pensar que Espanya només podia ser catòlica. Malgrat el que digui la Constitució, mentre s'estava negociant els continguts de la Constitució, amb el Vaticà s'estaven negociant quatre acords que s'assignen, diguem-ne, per estètica al gener del 79, que l'únic que fan és tornar a reproduir la mentalitat de que la religió catòlica semblava ser que era l'única possible per a Espanya. En aquells moments, la diversitat religiosa en el nostre país, en els anys 70, era escassa, era petita, majoritàriament, o bé per pràctica o per herència cultural, la gent del nostre país era catòlica, els percentatges de no creients, agnòstics, ateus, era molt minso, i els practicants d'altres religions, protestants, jueus, testimonis de Jehovà, budistes, eren realment insignificants. Val a dir que el franquisme, un altre problema que va tenir per gestionar malament la diversitat religiosa, va ser quan el 53 es fan els acords amb els americans, quan descobreixen que de cop i volta venen aquí persones vinculades a les bases de cooperació Espanya-Estats Units, que eren protestants i havien de celebrar el seu culte. Bueno, aquí va ser un tema molt inicialment de difícil resolució i va ser la porta d'entrada, per exemple, dels mormons a Espanya, perquè molts, no sé si per casualitat o pel que fos, dels empleats que van venir nord-americans a les bases practicaven aquesta religió. Doncs bé, situem-nos un altre cop a l'any 78-79. Aparentment la democràcia, que havia de tancar tot el procés mental amb un règim que havia negat la diversitat religiosa, es troba que en la pràctica crea una estructura normativa que aparentment situava l'Església Catòlica amb igualtat de condicions en altres confessions religioses pràcticament inexistents en aquest país, però que en la pràctica, per uns acords del 79, els donaven una preeminència social molt important. Des del 79 fins a l'any 1992, la resta de confessions religioses serà una constant batalla, pugna, reivindicació per aconseguir un estatut de normalitat
en la democràcia espanyola. En l'any 92 és quan els governs signen uns acords amb el que es considerava les confessions religioses minoritàries majoritàries, protestants, els jueus i els musulmans, que s'assignen uns acords que primer són acords i després tindran el rang de llei per aprovació de les Corts. Aquests seran els acords mimètics en alguns aspectes amb els que el 79 l'Estat havia signat amb l'Església Catòlica. Mentrestant, dintre d'aquest esforç de trencar la mentalitat herència del franquisme, com a signe, a part de la definició constitucional, com a signe, la primera llei orgànica que es fa, el 1980, és la Llei de Llibertat Religiosa. És una llei que, evidentment, la Constitució es havia de desenvolupar normativament i hi havia el paquet dels articles constitucionals que emparaven llibertats fonamentals, havien de tenir un tractament orgànic, i de totes les lleis possibles, la primera que es signa és la Llei de Llibertat Religiosa. És una mena de nyap, aquesta llei, però és la que va permetre en aquells moments que les confessions minoritàries poguessin sortir una mica, com en el segle XIX va dir el general Prim als protestants, de dir que vostès ja poden anar a predicar amb la Bíblia sota el braç. La Llei de Llibertat Religiosa permetia a les confessions minoritàries poder sortir en la societat sense por de les repressions. Recordem que aquestes confessions minoritàries, tot i que eren petites, amb poca presència de fidels, havien tingut prohibit de poder rotular els seus temples a l'exterior per llei. No podien cantar massa fort perquè la gent des del carrer no els sentís, no podien predicar alt perquè des del carrer no es podia sentir, i tampoc el que podien fer era actes públics exteriors. Tot això en l'època del franquisme, en l'última part del franquisme, quan per pressió internacional havia intentat aparentar que hi havia una certa llibertat religiosa. De cop i volta hi ha una llei de llibertat religiosa que permet que aquestes diferents confessions tinguessin un estatut de normalitat. Estatut de normalitat, això són cap als anys 70-80, que aprenem tots els habitants d'aquest país a viure en un context de diversitat, de pluralitat, de respecte, bueno, primer de tolerància, després entenem que és millor respecte que tolerància, però tot era una anècdota, perquè la quantitat d'adherents a les religions minoritàries era una mica anecdòtic, tot i que hi havia protestants, havien obert bastants temples, hi havien, doncs, havia augmentat el nombre de jueus, no molts, però hi havia més jueus, hi havia alguns, com anècdotes, alguns musulmans. Aquesta situació que se situaria entre els anys 70 i 80, quan la majoria de gent d'aquí culturalment ens sentim catòlics, majoritàriament, s'expressa encara amb duresa, no havíem arribat a trencar amb els restes de cristiandat que hi havia, ningú es qüestionava la presència de crucifixes en els moments de la presa de possessió o jura dels càrrecs públics, hi havia molts símbols catòlics a tot arreu i no hi havia un qüestionament de que era possible entendre que l'espai públic podia ser secular per un cantó en quant a que en la societat hi havia una pluralitat de religions, o laic en el punt de vista de les diferències de les institucions públiques que no havien de prendre partit. Bueno, tampoc cal ser molt espavilat per adonar-se compte que el ministre Alberto Fernández Díaz fa 2 mesos inaugurava una casa quartel de la Guàrdia Civil amb el bisbe corresponent i amb la benedicció corresponent. Des del punt de vista de la cultura laica d'aquest país, això pot semblar una contradicció, seria una heretgia, perquè
La democràcia el que porta precisament és intentar acabar amb l'època de la cristiandat. Però malgrat tot, encara tenim aquesta herència. Durant els anys 70-80, la diversitat, el creixement de la diversitat religiosa era a comptagotes i bàsicament per tots nosaltres va ser un aprenentatge en el conviure en aquesta diversitat. La situació canvia radicalment a partir dels anys 90. Als anys 90, la globalització que tots hem conegut, aquí es manifesta bàsicament per l'entrada dels immigrants. La immigració transforma el perfil religiós d'aquest país. Com el transforma? Aparentment perquè apareixen molts immigrants que provenen d'altres països amb altres tradicions culturals i en la seva motxilla porten també la tradició religiosa. I aleshores és quan ens adonem compte que hi ha uns senyors, senyores que van pel carrer, que vesteixen de manera diferent, que parlen de manera diferent i que tenen uns ritus públics en l'espai públic que són molt diferents als nostres. Ens adonem compte, jo fins aquells anys no sabia què hi havia el ramadà, no sabia què volia dir l'iftar, no sabia quantitat de coses que en aquests moments, paraules que formen part de la nostra cultura, que de cop i volta ens adonem compte que religiosament el perfil de la nostra societat ha canviat notablement. La immigració ens trenca la sociologia religiosa del nostre país. Ara bé, això ens porta a una sèrie de problemes. Aparentment, el gran xoc que tenim nosaltres és adonar-nos que aquesta diversitat bàsicament sembla que només sigui dels musulmans, que els musulmans ho inunden tot. I si veiem, aquí tenim un problema en aquest país i en altres països també, és que hi ha la protecció constitucional de no poder demanar la religió de les persones. Per tant, en el moment de fer els cens i fer les enquestes censals, a cap persona se li demana la religió. I per tant, saber quants de catòlics, practicants o no practicants, protestants, jueus, bahais, sikhs, el que vulgueu, no ho sabem. Llavors, tot el que podem saber és per aproximació d'estudis indirectes. Doncs bé, fent servir diverses fonts i estratègies d'anàlisi de la religió, què ens aporta el gran moviment migratori dels darrers anys? En contra del que pugui semblar i del que puguin dir els sectors més populistes i bàsicament pel populisme de dretes i d'extrema dretes de que ens estem islamitzant, la immigració ens ha fet més catòlics. És a dir, les onades migratòries el que ha provocat és, jo no us vull atabalar en nombres perquè us els diria i després ja no ens en recordaríem, però el que ha fet la migració bàsicament venint de, diria, catòlics i cristians, us explico per què. Les onades migratòries importants provenen de països d'Amèrica Llatina, de tradició catòlica, incrementen de manera notable els evangèlics i també s'incrementa molt els ortodoxes, els cristians ortodoxes. Tota aquesta gent fa que el que podien considerar amb l'epígraf de cristians s'ha incrementat amb els increments, en alguns casos són del 300% de nombre de fidels en 10-15 anys i globalment Espanya, el país gran, Espanya és un país molt més catòlic del que era abans dels anys 90. La immigració, el que passa que des del punt de vista de la percepció de la ciutadania és que sembla que estem envaïts per els musulmans. Per què? Perquè aquests catòlics que han vingut per un cantó o els evangèlics, alguns, no tenen una manifestació externa de la seva religió, de la força i de la diferència en quant a costums i a tradicions que tenen els musulmans, que és molt més evident i a la vegada que ha generat molt més problema. Però l'increment de la diversitat religiosa dels anys 90 ens introdueix per un cantó un brutal canvi en el perfil sociològic que també va en paral·lel amb la transformació cultural nostra, que som molt més seculars, entenem què vol dir
que les lleis les dicten les persones, no els déus, que entenem que les estructures polítiques han de ser estructures laiques, que no podem pretendre determinar que el pecat és delicte, sinó que les persones determinarem el que és delicte i que cada moral la gestionarà a l'interior de les seves confessions. Per tant, hi ha hagut molta gent que seguint aquest itinerari ha deixat de creure, és a dir, durant aquest període no només canvia el perfil sociològic perquè apareixen noves religions, sinó que dins d'aquesta diversitat també hi ha gent que comença a descristianitzar-se i anant ja a engruixir les files dels agnòstics o dels ateus. I a la vegada, en els anys 90, apareix un nou fenomen que és la possibilitat del sincretisme religiós. És a dir, tenim molta més informació de les diferents religions, hi ha molta més apertura a les religions de tipus oriental i en el mercat religiós l'oferta és molt plural. Llavors apareix un fenomen que és que les persones comencen a construir religions una mica a la carta. Agafo una mica d'aquí, agafo una mica d'allà, a vegades soc en pràctiques budistes o un que fa ioga. El ioga, a part d'un exercici, són religions orientals. Agafo una part del ioga amb allò d'exercici que m'agrada. Puc també entendre alguns aspectes de l'islam, segueixo sent culturalment catòlic. I així van apareixent dins de la nostra societat un concepte de religió molt diferent al concepte tradicional que havíem tingut nosaltres. Havíem parlat que aquí tenim, doncs, que provenim d'una formació religiosa molt tradicional, ens trobem davant també d'un panorama totalment diferent. I aleshores ve la situació actual, és a dir, què ens queda d'aquests anys de canvi del perfil religiós de la nostra societat? Ens queda una cosa molt elemental, que hem de saber, o sigui, potser dels anys 90 i inicis del segle XXI hem après a coexistir amb les diferents religions. Les enquestes ens demostren que, exceptuant el soroll que puguin fer els populismes, majoritàriament la gent d'aquest país és una gent madura i és una gent que ha après a coexistir amb la diversitat religiosa. No només des de la tolerància, sinó ja en respecte, que vol dir l'acceptació d'aquesta diferència. Ara, potser el repte que hem d'assumir és que hem de passar de la coexistència a la convivència. És a dir, ser capaços d'entendre que en aquest canvi de perfil de la sociologia religiosa d'aquest país és possible o necessitem redefinir alguns dels valors comuns que ens donen identitat com a col·lectiu, entenent que aquesta redefinició intervindran diferents visions de l'existència, del món, de la vida, i que això només serà possible a partir del diàleg, a partir de l'encontre, a partir d'intercanviar aquests punts de vista i entre tots redefinir aquests drets i deures que ens permeten la convivència cívica. Per tant, aquesta seria la situació. Situació que, per als amants de la prospectiva, hi ha un centre nord-americà que és un gran centre, que és el Pew Research, que a vegades pels diaris ens parlen d'enquestes que fan aquesta gent amb visió global. El pronòstic que ens donen per al nostre gran país, per Espanya, o, bueno, o pels espanyols, és de que cada cop serem menys cristians i cada cop més serem més musulmans, més descreguts, més hindús, més budistes i igual de jueus. És a dir, que un estudi de prospectiva des del 2010 fins al 2050 pronostiquen que baixarà el nombre de persones que quan es fan enquestes s'identifiquen com a seguidors d'algunes d'aquestes confessions. En alguns casos perquè l'increment de natalitat fa que hi hagin, doncs, més musulmans que dels que hi havia ara fa 10 anys. Suposo que ja ha d'estar més o menys en el límit. Dos minuts. La Generalitat ha fet una enquesta que l'ha publicat el mes d'abril d'aquest any a través del CEO,
per saber quin és el perfil dels catalans i catalanes sobre el tema de la religió. I aleshores, això acabaria, les úniques xifres que donaré, perquè és també és una enquesta a 1.600 persones que se'ls ha preguntat la seva religió, és el que hi ha, no hi ha altra possibilitat que fer aquestes aproximacions. Doncs bé, resulta que el 52,4% dels catalans es defineixen catòlics, el nivell és bastant inferior del que passa a Espanya, 18,2% són ateus, un 12% són agnòstics, un 7,3% són musulmans, un 2,5% són evangèlics i un 1,3% budista, 1,2% ortodox, 0,4% testimonis de Jehovà, 2,3% seguidors d'altres religions. No obstant, el que som un país, Catalunya, doncs que tenim 8.000 temples catòlics, 8.000 llocs de cultes en generals, dels quals els 6.700 són catòlics i 17% són de les altres confessions. Aquesta enquesta el que fa, jo penso que és important, és preguntar també el nivell de, intenta a través d'una sèrie d'indicadors determinar el respecte que tenim sobre aquesta diversitat. Mireu, jo ara aquí tenia una pastoral del bisbe Modrego a Barcelona que, és que quasi demanava anar a cremar els protestants. Des de llavors, que era els anys 50, quan jo vaig néixer, fins ara ha canviat el perfil, el nivell de respecte que tenim la gent d'aquest país amb les altres religions. I aleshores no, l'acceptació de la percepció de que com els catalans afrontem la diversitat religiosa, el 90% de les persones consideren que hi ha respecte i bona relació amb les persones d'altres confessions. I un 53% de persones valoren que la diversitat ens enriqueix com a país, que és una cosa positiva, i només, però hi és, un 14% considera que la diversitat posa en perill la vitalitat del nostre país. I, evidentment, si els hi preguntes, i vostè estaria, li agradaria que al costat de casa seva li posessin una mesquita? Llavors el 56% diu no, jo no vull una mesquita a prop de casa meva. Bueno, per sort, ara és el 56%, fa poc el percentatge encara era molt més alt. Llavors, aquesta és la realitat, és a dir, Catalunya liquidant la visió única, unitarista que tenia el franquisme, a partir de que tanquem aquest període històric del franquisme, el postfranquisme ens situa en un context de començar a crear les bases per a l'acceptació de la diversitat religiosa, però que a nosaltres ens col·loca al davant de que la diversitat religiosa existeix és la immigració. De cop i volta, als anys 90, ens canvia el nostre panorama i tenim un veí que es diu Mohammed, o que es diu Fàtima, o que és un ortodox que ve de Romania, o que és un evangèlic que ve d'Hondures. I hem après a conviure en aquesta realitat i l'important és que els respectem i admetem que això és bo. Jo personalment penso que això és bo. Ara, el repte que tenim en el futur més immediat és aprendre a conviure i que entre tots construïm unes noves regles de convivència cívica. Ja està.